Amb la fi de l'estiu arriba la Festa Major de Valldoreix, avui dia 14 de setembre. I fa una programació carregada durant 3 dies d'activitats de tot tipus, tant culturals, musicals com socials. Ramon García Bragado, quart tinent d'alcalde de Barcelona i regidor d'Habitatge, Urbanisme i Règim Interior, ha estat l'encarregat d'executar el pregó d'enguany. Ramon García Bragado va iniciar la seva relació amb Valldoreix quan l'any 1981 va arribar per exercir de secretari de la presidència de l'entitat local menor. Molt bona nit a tots. Haig de començar forçosament per agrair a la presidenta, alcaldessa, abans alcaldessa pedània, per permetre'm tornar a Valldoreix després de tants anys amb un motiu tan emotiu com fer de pregoner de la Festa Major. Soc conscient que tot pregó de la Festa Major ha de ser, en primer lloc i per sobre de qualsevol altra consideració, una invitació a la festa, a deixar de banda els problemes de cada dia i a gaudir de les relacions amb els nostres veïns. Així doncs, començo per fer-vos una crida a això, a gaudir de la festa, a estretar els lligams entre nosaltres i a deixar per la setmana que ve els problemes que tenim. Habaneres de la jove agrupació Els Cremats de Palafrugell. Una nova manera d'entendre les habaneres, més innovadora, jove i fresca. Entre els actes programats per aquesta Festa Major, els valldoreixencs han pogut gaudir de la representació Jocs Perillosos, de la companyia teatral valldoreixenca Espiral. Lea, explica, com t'ha anat l'entrevista? No gaire bé. Vull dir, més aviat, malament. Bé, molt malament. Què ha passat? Han dit que ja em trucaran. Doncs no, t'ha passat malament. Era només la primera entrevista. Si t'he dit molt malament, és molt malament. Què passa? Que no escoltes bé? Tu has dit que et trucaries. Això també ho he escoltat. No sé per què t'has emprenyat. A més, encara que em truquessin, no hi aniria jo a aquella empresa. Són bons informats i uns cargues. Doncs després de 3 dies intensos, on hem pogut gaudir d'un seguit d'actes de tot tipus, doncs, de música per totes les edats, per gent jove, per gent de mitja edat i per gent gran, teatre, exposicions... Penso que ha sigut molt complet amb moltes activitats diverses, sobretot important per la gent jove i els infants, que són els que realment gaudeixen amb més intensitat la festa i que bàsicament pensem que també tenen que anar, diguem, destinades amb ells, no? Bé, doncs, la nostra Festa Major sempre acaba sortint bé per la participació de totes les associacions i entitats culturals, esportives del poble. Aquesta vegada ha estat una vegada més, l'objectiu jo crec que s'ha complert, que és que la gent de Valldoreix doncs, hagi
gaudit de tots els actes que nosaltres hem proposat i esperem, estem convençuts que no jo, sinó qualsevol persona que tenim per aquí, doncs la farà. Ha fet bon temps, hem pogut oferir tots els actes que hem volgut oferir, les nostres associacions i les nostres entitats han estat amb nosaltres i han participat d'una manera molt activa, hem intentat fer-ho variat, hem fet la Festa Major de l'Esport, hem fet la nostra festa cultural, la tradicional, el pregó, el teatre, amb el teatre aficionat que tenim aquí a Valldoreig, amb l'obra que han repetit tant dissabte com diumenge, de Jocs Perillosos, una obra de més escrita per una persona propera, i en definitiva doncs, avui ha culminat la nostra festa major aquest acte, un acte amb el entranyable Paco Ibáñez. Ha estat molt exitós, hi havia gent de totes les edats, i per tant doncs, donem en aquest moment la festa com una festa que ha estat agradable, en companyia de tothom, i la tanquem per començar a pensar en la propera, la de l'any que ve.